Senyores i senyors, nens i nenes, sigueu molt benvinguts. 40 dies després de no escollir Toni Freixa com el nostre president, comença la terrassa. Comença, rei! Jo amb la tonteria m'estic pimplant una ampolla de vinet jo sol, Bon dia, Miquel Giró, i bon dia, tarda, nit o migdia a tots els pocs del moment que estigueu escoltant aquest, el nostre ja 5è programa del canal. Nos llena de orgullo i satisfacció estrenar aquest canal i fer-vos partícips també d'aquest, el nostre projecte. Sentim profundament que la setmana passada no van poder fer el programa, que van tenir uns percals de l'hòstia i, en fi, de tot el que podia sortir malament, doncs efectivament va sortir malament. Em podria tornar a disculpar, però collons, tampoc n'hi ha per tant, que sou uns putos passats, que no doneu un duro a Patreon. No seguiu a Instagram, bueno, alguns sí. No doneu like a YouTube quan us demano que vergonya! vídeos de la meva cara. Vergonya! Però, queixar-vos, sí. No, això el que vulguin, Rebo queixes, Ei, el que vulguin, però jo rebo queixes. Tia santa, per la queixa sí que hi som, malparits. Joder, com ens agrada. Ni futbol ni bàsquet, queixar-se. Com ens agrada. Només per queixar-se, perquè no han fotut un vídeo a la terrassa, per muntar una via catalana des d'Andorra fins a Pons. Sí. A veure, expliquem una mica el tema. El meu amic Marc havia de pujar a Andorra. Havíem de gravar el programa els dos junts, aquí. Però, com que ens van tancar, després ens van tornar a obrir, i ara ja no sé si estem tancats, oberts, o la santa mare que em va parir, doncs no va ser possible. Però sí que tenim pensat fer un programa especial els dos junts quan vinguis, Això queda pendent. Oh, sí, perquè la veritat, joder, va ser una putada, Va ser una putada. No ens fotem en política perquè no ens hi fotrem, però mare meva, estan quedando finos, Anem a parlar d'un tema que és d'interès nacional, el nostre Patreon. De moment, no tenim a ningú que ens doni uns dineritos per finançar tot això, a excepció d'un bon amic meu, el Bernat, que ens ha donat, quants, Miquel? 3 cèntims. Un per mi. 3. Un per mi, un pel Miquel i un per la mare que ens va parir. Sí. Que se l'han hagut de dividir, s'han hagut de fer un bizum de 0,5. Sí. Tristíssim. Molt trist. No us fa vergonya, veig que no. Tot i això, insistirem programa rere programa que heu de donar limosna a tots aquests dos pordioseros i també us podeu subscriure al nostre canal de YouTube, Spotify, siguem en Instagram que tengo Instagram, la terrassa FCB, etc. Sí, senyor. Aviam, dit això, avui tenim un programa un pèl diferent dels anteriors, que vindria a ser una mica com un programa especial, ¿vale? Com tots ja sabeu, el Barça va perdre a Valdebebas contra el Real de Madrid. I d'allà en va sortir un protagonista clar. Nosaltres des d'aquí volem ser del tot objectius, no volem crear polèmica innecessària. Per què? Perquè no és el nostre rotllo, vull dir, ja ho sabeu, els que ens coneixeu ja sabeu que no ens agrada aquest tema de la polèmica necessària, ¿vale? Per tant, des de la terrassa només podem dir que ja m'he cagat amb la mare que ha parit els àrbitres d'aquest país pseudofranquista i de monarquia bananera que no hi ha manera que arbitrin un puto clàssic com toque. Va ser culpa de l'àrbitre. I jo què sé! Però s'ha de tenir els ous com a 2 síndries del Marroc per fer un arbitratge tan cutre i tan a favor del puto equipo de l'imperio. I estem parlant de Jesús Gil Manzano. Jesús Gil. El nom ja dona pistes. Dona pistes de que cosa bona no pot ser. Uns direu, no té res a veure que digui com el Jesús Gil de l'Atlético. I nosaltres et direm, i tu què saps, imbècil? Té tota la relació del món, perquè ho dic jo. Per tant, dit això i fet aquesta perorata, avui ens petarem lo de les tolles del Barça i ens centrarem a analitzar una mica la biografia d'aquest malandando. A part d'això, què més farem? Tindrem un convidat especial que ja va aparèixer en l'últim programa. Comentarem el tema del clàssic amb l'objectivitat que ens caracteritza i també parlarem una mica de la final de la Copa del Rei. Entesos? Pues va, vinga, fotre-li.
Jo també et dic, jo pateixo perquè avui és un d'aquells dies que o guanyem seguidors o ens foten a la trena compartint cel amb un parell de narcotraficants argentins. Hòstia, ojo, la turra que t'ha de fotre un argentí en una cel·la, vamos, tancat durant anys, et deus prendre la vida i la mort d'una altra manera, No és lo mateix, no ho veus igual, Bueno, me hace un pecho frío, es una vergüenza, nunca será el Diego vive, Diego está aquí en el corazón de todo argentino, che. Con los nenes. Hostia, ho diu que, molt clar, el Messi, estamos con los nenes. Bueno, hoy es un día triste para todos los argentinos y la Argentina. Uy, no m'ha sortit massa bé, però bueno. Argentina, es diria ell, anda que... Mare de Déu. Tio, m'he perdut. També s'ha de dir, o sigui, a Argentina hi ha dos grans blocs. Bueno, un és molt més gran que l'altre. Els defensors de Messi i els anti-Messi. Que són raros. Pibe. Bueno, és igual. Sí, Messi, adiós. Ja la soledat t'acompanyarà fins que et moris de l'avorriment. Molt argentí, Andorra. Molt argentí. Hòstia puta, teniu més argentins que catalans. Però t'ho dic tal qual, Joder, la temporada d'esquí, això es rebenta d'argentins. Bueno, hòstia, t'imagines preguntar-li a Messi sobre preguntes filosòfiques? Li agafa una embòlia, xaval, que a 2 minuts ja esteu en terra, Déu-n'hi-do. Ja, tio. Según la cueva de Platón, no me lo imagino. Sí, la cueva de Platón, con los nenes. Venga, tira. Esto, según Platón, es una cosa de esta de ganar la liga y ganar la copa. Y ganar la copa. Ai, Déu meu. Va, fes-me una mica de resum de la biografia de Don Jesús Gil i Manzano. A ver, Jesús Gil Manzano va néixer un 4 de febrer de 1984 a la bonica localitat de Don Benito, Badajoz, Hòstia, Benito! Reino Eterno d'Espanya. Don Benito, jo no sabia ni que existia això. Don Benito. Don Benito. Segurament molts no ho sabreu, però per això estem nosaltres, per informar-vos amb rigor. I és que aquest pimpollo és llicenciat en Ciències Ambientals per la Universitat de Salamanca, que ha de ser la cosa més fatxa del món. La Universitat de Salamanca. Miguel de Unamuno, és l'únic no fatxa que... Sí, però jo crec que Don José María Aznar, la Universitat de Salamanca la devia trepitjar més d'una vegada, Sí, Bueno. Aquest tio també té un màster en prevenció de riscos laborals, recursos renovables i enginyeria genètica, i actualment estudia psicologia per la UNED. Saben tot això. Com pot ser que no podes veure el penalti a Braithwaite? No t'exaltis, que et pujarà la tensió i hi haurà tio, dos reiets. és que tio, és indignant. Jo no puc córrer massa, És indignant. Tio. Bueno, és igual. El xaval aquest era el puto amo en atletisme a la seva època i es va anar ficant al món de l'arbitratge perdó, una mica així per casualitat. A poc va anar pujant de categoria fins a dia d'avui, que no sap mirar la puta hora d'un rellotge. En fi, si voleu saber més coses, pues, us fiqueu a Wikipedia, llegiu la turra, que és la seva biografia, i venga. Perquè a nosaltres la vida i miracles d'aquest tio ens importa pues, relativament poc. El que volem és el salseo, els escàndals més importants de Gil Manzano. I és per això que ara li dono la veu al meu amic Marc Coll. Endavant, Marc, sisplau. A veure, aviam si podem anar repassant alguns casos així conflictius que hagi tingut sense cometre cap delicte d'odi. Senyor Guàrdia Civil, no és el que volem. Jo no he sido. N'hi ha moltíssims, o sigui, literalment jo crec que Gil Manzano, és que ho vaig buscar l'altre dia, és l'àrbitre espanyol que més conflictes, més polèmiques ha tingut. Una barbaritat. Més que Mateu Laoz, perquè Mateu Laoz, Déu-n'hi-do també, Sí, però la diferència, segons diuen els jugadors, és que Mateu Laoz és un tio maquíssim i Gil Manzano és un gilipolles de l'hòstia. Ja ho diu el seu nom, Gil i Polles. Seguim. Gil Manzano... Primer cas. Gil Manzano surt amb unes bosses oficials del Real de Madrid després d'arbitrar un polèmic partit contra el Villarreal. Ja, tio, el meu estimat Villarreal, saps? Per cert, felicitats, que esteu a semifinals d'Europa. Ja, tio, ahir vaig veure el partit. Ueps, però comentem després. Vale, segueix. En aquell partit,
pitamans inexistents a Bruno Soriano quan el Villarreal guanyava per 2-0. Gràcies a això, el Madrid va aconseguir empatar. Sospitós? Molt. Cas número 2. Penalti a l'Inglet a Sergio Ramos por agarrón. Aquest us sonarà més perquè és de la primera volta on el Barça va perdre 3-1 al Camp Nou contra el Madrid. Sí. Per l'amor de Déu, l'Inglet agafa la samarreta de Ramos, no seré jo qui defensi l'Inglet, ja ho saps, No. i el tio es tira cap a l'altra banda. Ei, no hace falta... Va ser molt heavy, va ser molt heavy. Eps, que potser no el que dir Trabajín Manzano, però en aquest país tots són iguals. Eps. No ho sé. Cas número 4. No pita penalti a Braithwaite i afegeix 4 tristos minuts d'afegit. 3, cas número 3, Marc. T'has equivocat. Rectifica, sisplau. Perdó, cas número 3. Rectifica, sisplau. Pensava que m'ajudaria, però gràcies Manel per rectificar-me. Darrer amic Marc. Això, no pita penalti a Braithwaite i afegeix 4 tristos minuts d'afegit. Però Marc, Afegim. Marc... Cas número 4, aquest sí. Digues, va, número te deixo 4. dir. Targeta vermella a l'Englet amb un Barça-Girona. No va pitar un trist. Una trista falta a favor del Barça. I això. No me'n recordo El d'aquest. Barça va acabar empatant a 1. Sevilla-Betis. Minut 90. Betis anava guanyant 1-0. Entra un jugador, ara mateix no me'n recordo qui és, dins l'àrea, entrada per darrere, no toca ni pilota, el que hauria d'haver estat vermella directa, no va pitar res i el Betis va guanyar. Aquest senyor també és del Betis. Es veu. I ara A part de madridista i franquista, doncs també és del Betis. És del Betis. Aquí tots som... Lo de franquista és presumptament, però... ¿Por què no? És de Badajoz, vull dir. Sí, segurament. Mínimo vota al PP. Mínimo vota al Sí. PP. Acabáramos. Bueno, todo eso, sincerament no me'n recordo de massa més polèmica, però segurament podríem fer una llista interminable. Segurament. Però a mi, Marc, jo no t'has de dir si era penalti o no. És que no sabeu massa clar. Es pot pitar, però també es pot no pitar, Guaita, el que faltava per completar l'equip de normals. Jo no accepto més insults, amic Marc. Sóc una persona com tu i com jo. Vale, va, perdona, amic. Som normal. Així m'agrada, Marc, coi. Respecte davant de tot. Doncs això, jo crec que Bayway es va tirar una mica a la piscina. Jo no sé si hagués pitat penalti, Ja em torna a dir el nom, sisplau. De qui? De Bayway? Que no saps qui és. Sí, home, aquell jugador calvo amb cara de gos de quillo. Braithwaite. Burro. Braithwaite. Però què t'he dit jo? Bayway? Ai, Marc, t'estàs quedant sordo, Calla, cony! I dels 4 minuts aquells d'afegit que me'n dius? No és indignant amb el puto pinganillo aquell que se li va caure? No ho sé, Marc. És que, clar, poder sa mare li estava fent una paella per sopar i se li estava covant l'arròs. I, clar, havia de marxar com més aviat millor, que si no sa mare el renyaria. Però tu no ets analista del futbol o merdes d'aquestes. Sí, Manel Parol, l'analista del futbol. Hòstia, i llavors com pots dir que no és glamurós el puto penal aquell i els 4 minuts collons? Hòstia, ja no sé ni parlar. M'estàs fent una mica de por, Marc, coi. Que pot tornar el Miquel, sisplau. Va, Miquel, va, ja està. O sigui, no fue puta gràcia la broma, ja. Va, torna. Vuelve a casa, vuelve por Navidad. Venga. Hola. Ui, espera, que he de ficar-me. Hòstia, està bé cagant, mira, ja ha tornat. A veure. Ara que ja tornem a estar de la terrassa, parèntesis, patreon.com/la terrassa, tanquem parèntesi, anem a treure conclusions del clàssic. Sí, aviam. Jo em pensava, al principi, i tu, Marc, ho sabràs, que el Barça estava jugant bé. Fins que li vaig enviar un àudio de WhatsApp al Marc i em va dir que no, que estàvem jugant fatal. Clar, jo com que soc així d'influenciable, pues, us diré que el Barça no va jugar bé. Per altra banda, cal dir que Dembélé, el puto paredón, no va fotre absolutament res al cabron. No va fotre res. I la meva última aportació és que ole als jugadors joves. Mingueza, Pedri, Ilaix, que Ilaix té uns morros que, vamos, ja els voldria la Kardashian, Hombre, ja tinc.
aquests joves es van treure la tita i els seus respectius ous i els van refregar per la cara de Busquets, Alba i fins i tot el mateix Messi. Alba va ser un puto colador en defensa, I aquesta és la meva aportació. Vull dir, ara tu, Marc, digues el que et surti dels collons. Una pena molt gran, i ara, fora bromes, que Ansu Fati estigui lesionat. Perquè aquest partit es guanyava i per bastant. Res més a dir, la veritat. Vale, aquest és el teu resum del clàssic. Resum exhaustiu. De part de Marc Coll. Anem a parlar de la notícia d'actualitat de la setmana, que és que demà tenim final de la Copa del Rei. Importantíssim, això ho hem de guanyar per l'amor de Déu, O sigui, Atlètic Club de Bilbao. Blanco i en botella. O sigui, us estimem molt, però molt. Quan dic molt, és molt. O sigui, fa 2 setmanes us desitjàvem tota la sort del món a la final de la Copa. Aquí en Miquel fent publicitat. Mentre tu xarres, jo vaig fent publicitat perquè m'interessa una merda el que m'expliquis. O sigui, demà s'ha de guanyar. Demà s'ha de guanyar. Creus que guanyarem? Serà molt greu pel Bilbao, club amigo i tot el que tu vulguis, però demà s'ha de guanyar. Mira, me la peten els bilbaïnos i los bascos. Me la peten 1000 vegades, però és que demà hem de guanyar. No diguis patà i bascos, que amb això sí que són experts. Hòstia, no. Per favor, demano 7 milions i mig de futurs. És que no ho havíem dit. Senyors Blancos, per favor. Hòstia. Per favor, demano... A veure, tu creus que guanyarem demà? Sí. Patirem. Però sí. Patirem. Aviam, fem una possible alineació, et sembla? A veure, porteria. Porteria, Ter Stegen, ja t'ho dic ara. Ter Stegen. Defensa de 4 o 3? No crec. Està sonant un 4-3-3, però jo crec que no se jugarà. El format de 3 defenses funciona. Vale, 3 defenses. Tenim a l'Englé, tenim a Mingueza i Piqué. Mingueza i Araujo. No, Piqué no entra, Vale. Tenim la defensa de l'Englé, Araujo, Mingueza. Anem al mig del camp. Què veus allà? Home, jo crec que Pedri és bastant indiscutible i jo crec que saltarà una sorpresa. I l'Aix? I l'Aix i De Jong. Webs, un moment que pels afals que m'estan picant a casa. Collons. Vale, després del Marc haver anat a obrir algú que entrava a casa seva. A veure, seguim. Mig camp, tenim Pedri, tenim De Jong. De Jong i l'Aix. I l'Aix? Portem 3. Qui més, va? Anava a dir Rakitic, tio. Que malament. No, aviam, Alba per la banda. Alba, Dest. I Dest. 3-5, ja en portem 7. 3-5-2. I jo crec que Dembélé després del clàssic que va fotre no jugarà. Vale. Titular. Jo crec que sortirà... Messi segur? Messi segur. I Grisou o... Jo crec que Grisou. O Braithwaite. Jo crec que si el Barça juga... La meva aposta és que jugarà Griezmann amb uns 3-5-2, però si passen un 4-2-3-1, jo crec que l'aposta serà Braithwaite. Aquesta és la meva aposta. Tu apostes per Braithwaite? No, aposto per Griezmann. Però si el Barça juga amb un 4-2-3-1, jo crec que apostaré per... Jo aposto per Braithwaite, però la meva aposta directa és Griezmann. Vale, aviam, anem a contemplar una cosa. L'Atlètic de Bilbao, perdoneu, té una línia atacant que corren com a dimonis. I més l'Iñaki Williams. Aquest tio corre com una llebre. Qui l'ha de parar? L'Englé o Mingueza? Què jugué? A dreta o... Ni l'Englet ni Mingueza. Ole jo, no en tinc ni puta idea de futbol. El que ha de parar Iñaki Williams és Araujo.
Passa, ei, Araujo. passa si tens collons. Vale, em sembla bé, em sembla bé si Araujo. Vale, em sembla bé. No, Em sembla bé. passa tu. Ei, pots ser l'últim que fotis a la teva vida, eh? Vale, llavors, Iñaki Williams defensat per Araujo. Hi ha algú més que corri per allà? Perquè, ho dic més que res perquè en el clàssic ens va passar això, que a la mínima tiraven pilota alta, corrien com a llebres al Vinícius aquell, que li fot una ràbia, li fotria una hòstia i l'estamparia contra la paret. Mira, Hi ha algú més que corri? No. Diria que no. Villalibre. Raúl García Fill no. de puta és aquell tio. El Villalibre. No, bé, Villalibre. Sí, no. És que sí. Però, tio, ens va fotre un gol que va ser el gol que... Va ser el 90, no? Si no recordo malament. Sí. Que després no va ser el que Messi li va fotre una garrotada i... Sí, que... Mira, un altre de Gil... No, era Gil Manzano? Jo crec que sí, perquè vaig estar buscant les d'estos de Gil Manzano. Sí, que era Gil Manzano, sí. Pot ser, no? Sí que era Gil Manzano. Pot ser. I el va expulsar i no era expulsió ni de lejos, ni de conya. Home, tu agafes un tio... Falta i targeta ho era. Dimba! I li cardes una hòstia a la colleja. No, era vermella, tio. No sigui jo defensor de Gil Manzano. En absolut. No, Però allà Messi... No la va cagar una mica. Allí. La va cagar una mica, Marc, no fotem. Yuri Berchiche, també corren molt. Ni puta idea de qui és. I Raúl García, ja et dic, crec que està lesionat. Ara no fotria la d'esto, però... I s'ha de dir que ell també té un bon porter. Unai Simón, la veritat, per mi és candidat a jugar a l'Eurocopa. Iker Muniain és sobrevalorat? No? Hòstia, Iker Muniain va estar fotut amb el tema aquell de les prostitutes menors i no sé què. Te'n recordes? Sí? Diria que sí, que sí. Ara mateix no me'n recordo si ja estava o no. Crec que sí, amb De Gea també estava fotut. Sí que és veritat. Oi que sí? Sí, cert, verídic. No te n'en fies mai dels petirrojos. Mai. No te n'en fies mai. Són hijos de Belcebú. Hijos de Belcebú. Bueno, va, acabem ja aquest programa o què? Acabem ja aquest programa. Vinga, fas tu la despedida? Vinga, va. Foli. Fins aquí el programa d'avui. No oblideu escoltar-nos cada setmana. Si us ha agradat tot plegat, feu like, subscriviu-vos i si no us ha agradat, us feu també... Tu torna a dir-ho tot. Això. Aquest programa està possible gràcies a Marc Coll, Miquel Giró, a l'impronunciable, 2 ordinadors, la mare que ens va parir i abans una altra cosa. Em vull carregar el programa, Miquel. Aviam, digues. No era penalti a Braithwaite. No ho era. No ho era. Gràcies a tothom. Vinga. I fins la setmana que ve. Fins aquí.